Cauran llamps i trons aquesta nit, però metafòricament també. El temps ho sap, que avui... Cauran, avui cauran. Déu ens castiga per intentar posar notes a aquestes obres! Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. Acció! Què tal? Tornem a ser aquí. Us penseu que Critico 3 ja s'havia acabat? Doncs no! Us penseu que Critico 3 ja havia abandonat el món del cinema i s'havia passat a les sèries? Doncs no! Una miqueta, però encara no. Hem ficat la poteta, Els Critico 3, com que encara no hem pogut anar al cinema, hem decidit complir amb una responsabilitat que crec que tenim amb tots vosaltres. Ostres, quina pressió. Una responsabilitat que jo crec que fa massa que tenim oblidada en un calaix. Correcte. Venim a dir-vos que avui és el dia del rànquing de la dècada! Del 2010 a 2019. Wow! Efectivament. Bàsicament, Ja ho fem ajudaràs. rànquings, Sabeu com van? Doncs Home. no, us mireu els antics. Ho hauríeu de saber ja, Portem ja 2 anys. Què feu que encara no els heu vist? Exacte. Molt bé, 2 anys de Critico 3 i encara no has vist cap rànquing. Fes-t'ho mirar. Ràpidament direm que cadascun de nosaltres 3 hem triat 3 pel·lícules, així, a bot pront, un total de 9. Yes. Són un total de 9. Per fer la número 10, sempre ho fem per Instagram i demanem a la gent del públic i en surt una. I ja la tenim, ha sortit aquesta una. Sabeu què em costa, el rànquing? Que clar, la meva opinió, que és la que penso que és la correcta, no és l'única. Oh. M'explico? I establim un rànquing amb altres opinions que no són la meva. Sí. I això em molesta. Home, Oriol, a mi també. si el món es basés només en la teva opinió, llavors tot seria seria una fantàstic. dictadura. Exacte. Una dictadura I quin món, fantàstic. I quin món més gris, Oriol. Moltes gràcies a tots per haver participat en aquesta tria de pel·lícules d'aquesta dècada. Hem fet rècord a Evidentment- Instagram de participació. Sí. Home, molta participació, Uau. I ho entenc, perquè és una responsabilitat. És que, mira, això és el que volia dir. Notem Vinga, el va, pes sí. de la corona. El pes d'haver de deixar una empremta, una petjada a la sorra, a la sorra no, al ciment, que quedarà gravada pels anals de la història. I nosaltres, com un nen que no sap com fer anar una joguina, Glorifica-ho més. ara anem a intentar fer-ho. Resumir, 10 anys en 10 pel·lícules. En 10 pel·lícules. Impossible, impossible. I obviar el que no. 99,999% de pel·lícules que s'han fet durant aquests 10 anys. Sí. Per què van amb paquet elèctric i el van arrossegant? Monsieur Oriol, A bé, merci. Monsieur Adrien Oh, i Monsieur Jordi. El que hem de fer és ordenar-les. No, i dir-les, no les hem dit, tio. Vale, És el que havíem de fer pel camí i no ho hem fet. Hem de dir... Ens n'hem Ens obert. hem fotut a parlar i anem dir les putes. Bueno, és que la corona pesa, Jo he escollit 3 pel·lícules que crec que em defineixen a mi cinematogràficament. Molt bé. Val. Llavors, aquestes pel·lícules són 1. La meva part biòpic, No, biòpic / basat en fets reals. Recordem que a l'Adrià li encanta el terme basat en fets reals. Pel·lícula d'un, encara que sigui avorrit, d'un oficinista que es passa 12 hores treballant. Uau! Uau! És biòpic. Basat en fets reals! Uau! Es posa en 5. Aquest és l'Adrià. Exacte. Fitxo. La primera que he triat ha estat El Lobo de Wall Street. Ostres! Basat en la vida de Jordan Belfort. Gran director i gran cast. Scorsese i Leonardo DiCaprio. Clar, és que va tot bé. Poc se'n parla. De la dècada de Leonardo DiCaprio. Poc se'n parla. Segona, la meva vessant romàntica, perquè no sé si ho sabeu, aquí no ho he dit gaire, perquè no hi hem anat gaire, però a mi m'agraden... Repetits cops, Doncs a mi m'agraden les pel·lícules romàntiques. I crec que una gran pel·lícula romàntica d'aquesta dècada ha estat El lado bueno de las cosas. Romàntica i diferent. I molt bona, Sí. I finalment, ha aparegut la meva part fanboy, que encara vol anar a Hogwarts als 30 anys. Encara espera la carta. I he posat Harry Potter i les relíquies de la mort 1. Ostres! Quin mal. Vaja. I per què la 1?
innovadors. Perquè és més bona la 1 que la 2. Doncs jo, com l'Adrià, jo també he agafat 3 pel·lícules que crec que m'han marcat d'alguna manera. Perquè les 3 les he vist més de 3 vegades. Sí. La primera, d'acord, és una que potser us sorprendrà, però és La vida secreta de Walter Mitty. Està bé. És molt bona. Està bé. En la banda sonora, els personatges, la filosofia de darrere, al final. Segon, els que hem viscut aquesta dècada hem pogut viure Vengadores, Infinity War i Vengadores Endgame. Som els testimonis de que s'ha viscut una cosa com Algo Vengadores increïble. Infinity War Sí, i algo que és únic. increïble. Les veig com una, però Endgame és la que, o sigui, és el punt i final, és la culminació amb un dels moments més èpics que he vist a la història del cinema. I per últim, així ràpid, i no diré res més perquè crec que és el de la pel·lícula que he parlat més vegades en aquest canal, en repetits vídeos, The Lighthouse, de Robert Eggers. Flipo aquesta pel·lícula. Perquè sabíeu que aquesta pel·lícula li vaig posar un 9,5. I ara mateix li poso un 10, però hipermerescut. Futures generacions. Quan mireu aquesta pel·lícula, no us penseu que us aneu anat més enrere del 2010 i del 2019. No, esteu al 2019. Sí, és una pel·lícula amb 4:3 i blanc i negre. Final de la dècada. Però mira, bueno, vam tornar enrere. Hi va haver un moment The que vam tornar Lighthouse, de enrere. Robert Eggers. El meu criteri ha estat amb quines pel·lícules has gaudit més al cinema i després del cinema, no? Jo el vaig veure cridant amb Lighthouse, com jo vaig cridar, per exemple, amb Expendables 2. Lighthouse. Val? Què dir d'aquesta pel·lícula, no? El gran director, productor i superactor Sylvester Stallone va dir, escolta, la pel·lícula que vaig fer Mercenaris està molt bé, no? Però falta algú d'adolescent. Va ficar el germà Hemsworth i en 10 minuts el va matar perquè quedés clar que Mercenaris no va d'això! No va d'això! No va de nova sang! La següent pel·lícula és una altra... Bueno, pels que em coneixeu, jo soc una persona que a mi m'agrada molt parlar de la vida, de l'univers, de... Saps aquestes preguntes que no es poden resoldre? I, ostres, amb Interestelar, com vaig gaudir al cinema? I després del cinema debatent sobre la pel·lícula i sobre els forats negres... Buf, pel·lículot. No, molt bona, molt bona. I per acabar, i és amb la pel·lícula que més he gaudit en el cinema, o que més he viscut en el cinema, els criticutres, que és la de 1917, d'aquest any. Uau! Uau! Final de dècada. Bueno, és una experiència que no havia viscut al cinema. I els espectadors... Ja no me'n recordo ni de les pel·lícules. S'han triat. No, els espectadors que han triat. I per Instagram, nois... No, és més, és que ho anem a fer en viu. El resultat, no sé si s'enfoca... El resultat de la votació, que és Toy Story 3, 7 vots, La La Land, 13 vots, Intocable, 26 vots, És que és molt bona. i com a guanyadora indiscutible, amb 44 vots, Oh my god! Origen! Hosti, tu! Hosti, en Christopher, no? Cago en dena, tu, en Christopher, Hosti, en Christopher. Molta gent el tilla flipat. Jo crec que és un flipat, però és un flipat que sap què flipa. És un tio que sap què flipa. És un tio... Sap flipar. Sap flipar. És un Hi flipat ha flipats sense control. Ell sap flipar. Ah, exacte. La última la tinc clara, però... Ho teniu tan clar tot? La última, sí. L'última és evidentíssima. I crec que coincideixo amb aquí el meu company Oriol, I jo també crec que hi coincidim, La mare que us va parir, tio. Quan veus que totes són pel·lis bones i les Ja, tens ja. a baix, tio, m'agafa alguna cosa. No és el mateix que els altres rànquings, Avui vaig amb el coll calent a casa. Estic fent un rànquing sense criteri, No, jo ja està. Zero criteri estic tenint. I ja està, nois, és que ja està, ja m'he tirat, ja està. Fora, no cal que pensis més, Oriol, no pensis. No estic gens convençut d'això. Jo? No, jo tampoc! Jo estic molt poc convençut del meu rànquing aquest, Ara tenim cada un de nosaltres 10 valoracions, del 10 a l'1, per donar-li a cada pel·lícula. I al final comptarem i les que tinguin una puntuació més alta aniran a dalt del rànquing. I la que tingui una puntuació més baixa anirà a baix del rànquing. I així de fàcil ho farem. Nois, he acabat. I haurem de parlar fort perquè la pluja apreta. Déu ens castiga per intentar posar notes a aquestes obres! Començo amb el lado bueno de las cosas. Oh! Notes que hi ha aquí no és la nota que li posem a la pel·lícula, és la nota del nostre rànquing del que tots són... Totes 9 són molt bones. Exacte. Uala! Totes 9. Gràcies, Adrià, per dir això, perquè començo jo. Li poso un... Hola! Li poso un 1! Jo m'hi he sorprès i li he posat un 6. Què?
T'ho juro. Què? És que romàntic. Això és un 6? Sí, perquè és un 6 ballant. No sé si veieu la... Al final ballen. I l'1 perquè estan ballant. La vaig gaudir molt, l'he vist diversos cops després de... I cada cop que ha sortit a la televisió, etc. És molt bonic. M'hi he quedat. És molt bonic. M'hi he quedat. Coincideixo amb l'Oriol amb la valoració, però no coincideixo amb la nota. Jo li he posat un 4. Ostres, l'ha dit ell i posa menys nota Sí, m'he tirat pedres contra la meva pròpia taulada, però és que clar, m'he trobat amb una quantitat d'obres mestres. Segueixo jo, si voleu, amb The Secret Life of Walter Mitty. Començaré jo. Pel·lícula que he gaudit, però com he dit, tampoc tant, amb la qual un 3. 3 colleges que et fotré quan sortim del cotxe, però bé. No, aprofita que ja que li fots amb ell, Junts? Sí. me les fots a mi, eh? Vinga. Molt bé. Un altre A veure, tres. a veure. Un 3, un 3. Un 3, estupendo. Un 3 perquè sí, està bé, però... Però ja està. Doncs, jo li he posat un tio fent longboard amb un 8! Un 8. És 8, preciosa. Kristen Wiig ho fa increïble. Ben Stiller dirigint i protagonitzant aquesta pel·lícula ho fa increïble. Sean Penn té una de les escenes més brutals que he vist a la dècada. A un rànquing amb vàries de Christopher Nolan, amb 1917, amb Endgame, amb Expendables... La posaries la tercera. La poso... Sí. Cada cop que la miro, ploro. Em sembla preciosa i que t'omple el cor. Digues. Començarem amb Interstellar. Ho diu com si fos una petita coseta. Anem com si més temps. Em va flipar les paradoxes que et presenta, perquè jo completament... Em va portar a un tema desconegut i em va obrir els ulls a una cosa que jo no sabia. Espai-temps, exacte. Li poso un 7. Oh! Ostres, Adrià, que anem sincronitzats perquè... Aquí teniu un tsunami. Molt sincronitzats, perquè jo també l'he posat un 7, eh? Ostres! Una nau. Oh, ala! Molt bé, Oriol. Ostres, a veure si li posaràs un 10 a Harry Potter avui. Segur que no. Jo flipo, com sempre esteu tan coordinats, Ja, tio. ja. Doncs bé, jo no es veurà molt bé, però he fet el forat negre. Uau! I és un 6. Espera. O sigui, la pel·li em va semblar increïble. Carai. La pel·li em va semblar increïble. Això, saps per què et passa, això? Per què? Pel buit d'en Mític. Sí. He fet enfadar algú. Sí. Em toca a mi i us dic Harry Potter. Harry... No l'he vist, I sé quin número hi ha. Intenta adivinar. El 2. Efectivament, un 2. I per què ho saps? Perquè sé el que hi ha l'1. Estava claríssim! Jo, aquesta pel·lícula que em va agradar molt, li poso un... mireu el nas, un 4. 4! Oh! Val. Adrià, després de donar la tabarra al tema del nen i el que va sobreviure i la seva punyetera família, digue'ns, què li has posat a aquesta pel·lícula? No m'ha semblat que hagi sobreviscut tant. Oh! Uala! Uala! Baixa la música. No pot ser! The Lighthouse, de Robert Eggers. Cal? Jo vaig aprovar la meva nota. Mira, Vale? veus? Jo ja sé com acabarà aquesta juguesca. Sí, saps com Sí. acabarà. Si sabes cómo me pongo, ¿para qué me Per què invitas? no em cal pissarra perquè tinc aquest llapis i, exacte, un palet, un 1. No és digne ni a posar. No, és que Ni no cal, escriure. no es mereix més. Jo he pensat en un far i dic, un far és una torre. Amb quin número em representaré millor una torre? Vámonos! Adrià, com bé has dit, quin número no reflecteix millor un far, no? Doncs per mi, és que no es veu bé, però No. això és un 9. O sigui, això és la boleta. Sí, ho veiem, Sí, ho veiem, la ho veiem. part de dalt. Un 9! Tu has vingut aquí sense cap
mena d'intenció de valorar la pel·lícula dels altres. Les teves has posat 8 i 9. Escolta, I el 10 jo sé on va. Sí, és veritat, sí, és veritat. Molt bé. És que quin criteri és Això, espectacular. Per què no valorem Expendables? Els mercenaris. Vinga, va. Agafo la pilota que m'ha tirat l'Oriol. Tira. Un, dos. Traiem Vaja! el bíceps. Ben dibuixat. Ei, molt bé, Adrià, perquè jo també he fet la mateixa metàfora! Un, dos... Oriol, Mira, que l'Adrià, te'l respecto totalment, de tu a tu, Zero interès, ens quedem sí. empatats, pam, Sí, no passa sí, res, el meu gènere, el teu gènere, ens respectem. Exacte. Aquí hi ha respecte. Aquí hi ha respecte. No passa res. Molt bé, no passa molt res. bé. Però- Tu, que li fiques un 10 a Rambo perquè saps valorar-ho. perquè Rambo és un 10. segueixo M'estàs pensant. dient que li has ficat les notes que has ficat a Lighthouse, a Walter Mitty i a Expendables 2, que és l'obra mestra del cinema d'acció dels anys 90, i No. t'estic renyant com si fos Com si fos el meu pare. el teu pare. Puc dir-te papa? Sí, Papa, crec disculpa't. que m'he equivocat. Val. Doncs jo he dibuixat un exèrcit de, sí, nous. Val? Perquè no només ha marcat aquesta dècada, sinó que és una oda a pel·lícules d'altres dècades. Transcendeix la història del cinema. La meva següent pel·lícula és El Lobo de Wall Street. El Lob... Per encetar, Wolf of Wall Street, que és una gran pel·lícula, Martin Scorsese ho peta, com sempre. Jo he ficat les accions d'en DiCaprio després de fer-les, que és un 4, va estar bé. Ostres, Oriol. He fet un dibuix de les Que pictòric. DiCaprio shares, no? Primer pugen, després baixen, i després va pujar. Jo li poso... recordant la mítica escena, no?, de que es fot davant del públic i tal, un 3. Que bo, Jordi. Portava en aquesta pel·lícula creia que una ferma competidora pel top 3, però veig En sèrio? que no. Li he posat un nouaco. What? És que Un és nou? una pel·lícula que potser dura 3 hores o 4 i l'he vist sencera cada cop que me la És que posen. és addictiva, és addictiva. És És tan molt addictiva, bona. la pel·lícula és tan addictiva com les drogues que És surten. el millor biòpic que he vist mai a la meva vida, amb molta diferència. Va, sí. Comentaris, presenteu-me'n algun que m'hagi deixat i que no me'n recordi, però no sé, jo el trobo increïble. Ho entenc, ho entenc. Si esteu vius avui dia, heu vist i heu pogut ser testimonis de Vengadores Endgame i Vengadores Infinity War, per mi són un pack. La meva nota té una explicació. Val? I és que no trobo que sigui la millor pel·lícula de Marvel. Jo trobo que la millor pel·lícula era Infinity War, amb la qual Bueno. li he posat un infinit, Oh! un 8. M'has deixat fred. Ostres, fresquet. M'has deixat fred, perquè per mi aquesta pel·lícula ha marcat, claríssimament és la pel·lícula que ha marcat Aquesta dècada. aquesta dècada. Explosió de sentiments quan la vam veure, amb Endgame, conclusió perfecta d'una saga brutal, que no és fàcil concluir-la, amb la qual per mi els Venjadors formen una X, un 10... Sí o no? Sí o no, Oriol? Un 10! Oh, yes! Estem valorant la dècada, no? Què dir d'una pel·lícula que és que ha creat escola, que moltes altres productores ara busquen S'hi tiren. fer universos, busquen compartir, que surti continuïtat entre les pel·lícules, ho busquen perquè saben que Marvel Studios ho va aconseguir i va fer que la gent anés al cine. I com podeu manejar Com la millor manera aquesta Com? pel·lícula que diuen Vengadores... Reuníos! Reuniós! Sí! Carai! Caram! Un de 7! I acabarem... Acabarem amb la pel·lícula més recent, com no. Ostres, és veritat. I és 1917.
El 1917 hi ha el 7 i el 9, no? I què hi ha entremig del 7 i el 9? Doncs efectivament, un 8. Molt bé, Oriol, molt bé. Per mi el cinema és viure experiències i en 1917 és que la vius, sens Totalment dubte. d'acord. I va de números la cosa, va de números perquè us porto un petit càlcul aquí matemàtic, Un 5. Fàcil, un 5. Va de números, també la meva va de números, me n'he donat que Està bé. si gires el número 1917 al revés et trobes el número. Hopa-li! El 6. Aita! Uau! Aita! Molt bé. És que és molt bona. Sam Mendes va fer una grandíssima Sí, feina. I George molt bé. McKay, un cop més, Brutal, brillant. brillant actor. Molt bé, molt bé. Brillant actor. S'ha de veure, brillant s'ha de actor. veure. I bé, l'última que ningú l'està dient, però ja us la dic jo, és Origen, la del públic. Ah, ja Esperem. està. És, trobo, la pel·lícula més representativa de la dècada. What? O sigui, la saga més representativa de la dècada, estic d'acord que és Marvel, que pel·lícula. ha marcat un abans i un després, però, torno a dir, la pel·lícula que a mi m'agrada més és Infinity War, i no me l'heu presentat, m'heu presentat Endgame. I la pregunta s'està preguntant tots els telespectadors que han votat aquesta pel·lícula és Adrià, si t'agrada tant, si per tu és un 10, per què no la vas posar entre les teves 3 favorites? pregunta! Per què? Tinc resposta! Perquè els telespectadors la van presentar i jo sabia que guanyaria. Ah, va, vaja Va, explicació. és que No puc seguir sentir-vos. a criticar amb els vostres dos criteris, nois. El que heu fet avui no té nom. Oriol, agafa un paraigües! Estic d'acord amb el dia que és una pel·li molt bona i és un flipat que sap flipar i collons si vaig flipar. Perquè li poso un 7, una ombra que fa una baldufa. Jo li he ficat un 5. Ei! Un 5 que somia, no? Que somia. En un 10. Possiblement. Un xec que sabia en un 10. Li han fet l'origen. L'Oriol diu que hi ha un empat. Ai, mare de Hi ha un triple empat. Vale, com ho farem? Jo, per mi, he arribat a un punt que És un sortim triple. del cotxe, ens liem a hòsties, i si és una de cada un, Sota la pluja, que serà més dramàtic. Serà ens més traiem dramàtic. samarreta i jersei. Haig de dir... Doncs... Et deixo tu començar amb l'última posició. Gràcies, Oriol, per passar-me el pergamí. Del top 10, el número 10, vale, el que està baix de tot, és ni més ni menys que Harry Potter, No, és el Faro, Amb el número 9 tenim El lado bueno de las cosas. Bona pel·lícula. Ha caigut i s'ha estampat contra un far. Ostres, el destí, no? Número 8, Harry Potter. Les relíquies de la mort, part 1. Com a culminació d'una saga, també. Sí, papa, el número 7. Digues, fill. Al número 7 hi ha Expendables. Per mi, molt merescut en aquest rànquing. Amb el número 6 tenim en Walter Mitty. Oh! L'entranyable Walter Mitty. Ho puc entendre. Grandíssima S'ha pel·lícula. col·locat a mitja taula. En el número 5, merescudament, Wolf of Wall Street. Esperava un top 3, jo, És que està bé, és que està bé. Està molt bé. En la quarta posició tenim a 1917, l'última pel·li que hem anat a veure. Vaja. hem Abans dit la de pel·li. començar el top 3, em sembla bé, anem a fer unes mencions, Les mencions especials, no? totes les pel·lícules que ens ha anat dient la gent per Instagram. Sí. Un aplaudiment per Whiplash. Boníssima, boníssima. I l'irlandès, Mad Max Fury Road. Vaig estar a punt de posar-la La La Land. Que Sí. Seria una bona representativa del cinema romàntic. Sí. Exacte. Anomalisa, The Social Network. Birdman, de Michael Keaton. També Molt pla bona La seqüència. seqüència. Black Swan, d'Aronofsky. Hair, d'en Joaquim. Parasite. Searching. Babadook, pel·li de por. El Renacido, Home, l'Òscar d'en Leo. finalment. Sobrevalorada. L'Òscar per aquesta, no. Per mi era el Lobo. L'Òscar, exacte. aquí estarem d'acord. Amb això estic molt d'acord. Aquí estarem d'acord. Toy Story 3, La Gran Belleza i El Intocable. Home, També m'ha segut. aquesta, sí Està- que, aquesta toca el corazón. Intocable i Origen ha estat rossant, Vull dir... Sí. Tant de debat, i ara, tanta discussió, hem acabat la bateria i anem a començar el top 3. El top 3 de la dècada. Les 3 millors pel·lícules d'entre el 2010 i el 2020. 2019. Segons nosaltres, que com heu L'últim és vist... 2019, les de 2020 ja no compten. Segons nosaltres, Segons nosaltres. En el número 3 tenim en Christopher Nolan amb Interstellar. Oh, Déu-n'hi-do. És que
un flipat que se'n flipa. Un flipat que Quina flipa molt pel·lícula, bé. I amb el número 2 tenim The Expendables, no. Llàstima, però no. Tenim Origen, un altre Christopher Nolan. Carai, el públic! El flipat que s'ha flipat. Oh, per fi! Per fi li fem cas al nostre públic! Christopher. Com se'ns ha colat en Christopher, no?, en aquest podi. Sí, jo no em pensava que érem tan fans d'en Nolan fins que hem fet aquest rànquing. Sí, s'ha És vist. que si ho fa bé. I què dir? Un cop més, aquí estic jo presentant-vos una pel·lícula que hem parlat moltes vegades, que vam anar a veure al cinema, tenim la crítica al nostre canal, una pel·lícula que va marcar un abans i un després, que és Vengadores Endgame. Un aplaudiment per la primera, perquè s'ho mereix, s'ho mereix. Si heu nascut el 2030 o en endavant, no sabeu què és. No sé Ei, què és. enveja gustinc, no?, perquè podeu veure 20 i pico pel·lícules. Que totes acaben en una! Totes acaben en, Sí. bueno, en dues. És un blockbuster, sí. És una pel·li de superherois d'acció, sí. Però és més que tot això. És com està construïda, és com has arribat aquí, a generar aquesta expectació entre el públic, que la gent vagi al cinema per veure com espectacular. continua. Dir que tenim amics i amigues, que al principi deien superherois, però si els dones una oportunitat, t'acaba enganant, t'acaba enganxant. Amb això acabem el rànquing, nois. Això acabem el rànquing de la dècada. El Està vídeo molt bé. més dur que hem fet amb Critico 3. Jo estic d'acord. Sens Amb dubte. molta diferència, volem veure els rànquings de totes les persones que mirin aquest vídeo. Volem Estic saber molt d'acord. quines Fiqueu. pel·lícules han marcat la vostra dècada, perquè és que són 10 pel·lícules, és impossible. I això és un rànquing conjunt i costa molt de fer. És algo injust de fer, perquè realment no pots valorar-les i ficar-les en un rànquing. Exacte. Però bueno, Exacte. opineu al Corroti, Poseu les ho vostres pengeu i ala tu, que i demà rànquing fet. és dissabte. Exacte. I s'acosta Nadal, vinga. Vinga. Si us ha agradat aquest rànquing i voleu veure més d'aquests 3 nois que fan crítiques, rànquings i parlen de cinema, I som nosaltres. subscriu-vos al canal de YouTube. Moltes gràcies als comentaris positius que ens doneu, de veritat. I res, que ens fa molta il·lusió i que esperem poder-ho capgirar, aquesta situació rara que estem vivint a nivell de cine. La veritat és que ha estat un any dolentillo Sí. per tothom del cinema i de la cultura, però bueno. Bueno, Resistirem. adéu! Vagi molt bé! Adéu!